Ben trobats a Sintonitza Europa. Potser vostè, com a DPD, encara pensi que el Reglament General de Protecció de Dades i la Llei Orgànica 3/2018 de Protecció de Dades no s'han tocat. En altres vídeos ja li hem explicat que la Directiva 2019/1937 ha modificat substancialment el que enteníem per protecció de dades. Les obligacions del delegat de protecció de dades han quedat, doncs, també modificades, igual que les del responsable del tractament. Si la sobirania sobre les dades de caràcter personal és de la Unió Europea, allò que es dictamini des d'Europa té força en cada un dels estats. Doncs bé, el Comitè Europeu per la Protecció de Dades, CEPD, del qual forma part l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, ha dictaminat que les organitzacions que siguin víctimes d'infeccions de ransomware hauran, a més de notificar-ho a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades i a les autoritats, notificar-ho també als usuaris i empleats, independentment si l'atac deriva o no en robatori d'informació confidencial, i especialment s'esmenta als hospitals. El comitè és un organisme que col·labora pel compliment del Reglament General de Protecció de Dades de la Unió Europea, l'anomenat GPDR. El comitè ha decidit que els hospitals hauran de notificar també, a més dels treballadors, a més de les autoritats, als seus pacients i a l'estaf en cas d'infecció de ransomware o qualsevol altre incident de ciberseguretat. Els pacients i personal són objectius directes dels ciberatacs i tenen dret a saber-ho. Com saben, un atac de ransomware consisteix en la infecció d'un dispositiu afectat amb malware desxifrat, bloquejant l'accés a la informació fins que es compleixi el pagament d'un rescat, usualment en moneda digital. D'aquesta manera, les autoritats europees de protecció de dades busquen obligar a les empreses a mantenir informació actualitzada sobre qualsevol risc de seguretat. El problema és que les nostres organitzacions i empreses espanyoles segueixen reticents a presentar informes de seguretat informàtica davant els organismes de control pertinent. I això és una gravíssima infracció o delicte, que haurà de ser procedimentada també per l'instructor de les bústies de denúncia o l'auditor de compliance, si no s'ha formalitzat per part del DPD la corresponent denúncia. Les autoritats continuen buscant les millors formes d'evitar filtracions de dades i millorar el servei als usuaris. Diuen, els responsables de les institucions de salut han d'informar als seus pacients sobre qualsevol falla de servei o retard en els tractaments mèdics, esmenta el document del comitè. No estem davant de mesures improvisades. Ja fa 2 anys que el CEPD va recollint informació sobre diversos casos que justifiquen la possible implementació d'aquestes mesures. El més greu d'aquests casos va passar a Alemanya, on les fallades en el sistema d'un hospital derivats d'un atac de ransomware va provocar la mort d'una pacient que havia de ser operada d'urgència. El sector salut s'ha convertit en un dels principals objectius dels ciberatacs, ja que aquestes organitzacions emmagatzemenen informació altament sensible i els seus sistemes informàtics han de ser salvaguardats a qualsevol preu, especialment en aquest i actual context de pandèmia. Europa va posar el DPD, però no és una professió fàcil. Això segurament no li havien explicat. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal i que activis la campaneta.
Espero les teves opinions. Bona tarda.